el deute històric que ens està asfixiant, que ha generat que tinguéssim una manca d'infraestructures i que no s'invertís el que s'hauria d'haver invertit per població al País Valencià. I el que estem portant precisament és tot això a les negociacions. Estem ficant damunt de la taula que el poble valencià no volem ser ja ciutadania de segona, volem ser ni menys ni més que la resta de pobles de l'estat espanyol, volem tindre la mateixa consideració, volem tindre les mateixes infraestructures, volem tindre les mateixes possibilitats i estem negociant en tota aquesta línia des del